Bé, bona tarda. Nosaltres ens hauria agradat que aquesta moció també fos institucional. En tot cas, contents que s'aprovi, perquè amb els grups que signen som una majoria aclaparadora del ple. Per què hem presentat aquesta moció? Bé, aquesta moció va de memòria històrica, bàsicament, i com s'exposa la moció, de totes les persones que van patir el feixisme fins a les seves últimes conseqüències, la detenció, la deportació, en alguns casos la mort, d'aquests 9.000 republicans que van ser deportats als camps de concentració nazis, n'hi ha 3 que són de Sant Cugat. Ho hem sabut gràcies al José Fernando Mota, l'historiador local que té un blog que es diu Història de Sant Cugat del Vallès, on s'expliquen moltes coses que anem descobrint cada setmana noves coses, i gràcies a ell vam llegir que hi ha 3 santcugatencs que van anar a Mauthausen. Disculpin els que saben alemany, no pronunciaré bé els noms perquè no sé alemany. Van passar per allà i 2 d'ells van morir a Gusen. Només un va sobreviure. Els 3 santcugatencs eren el Francisco Calventos Navarro. Volia, si us plau, que constés en acte que la moció està equivocada. El posa Calventos, ho van posar Mot. Després el José Fernando Mot em va dir que era Mu. Per tant, volia que constés l'acte per fer el canvi amb l'aprovació de la moció. Així constarà. El Joaquim Moya Braulio, que va ser de la Unió de Rabassaires i del Partit Obrer d'Unificació Marxista. Ells dos van morir a Gusen l'octubre del 41. I després el Bonaventura Bartolò Tauladell, que era germà del que va ser alcalde republicà entre el 36 i el 38, el Magí Bartolot. Ell va ser l'únic santcugatenc que va sobreviure a l'horror nazi. Pensem que la memòria històrica és molt important. Cal conservar la memòria perquè és la millor manera de no repetir els errors que hem comès els últims anys. Conèixer la història és important, i en aquesta qüestió que proposem nosaltres, la instal·lació d'aquestes plaques Stolperstein, em sembla que es diu, ens va agradar la idea, que vam veure que s'havia implementat a altres localitats, a bastants llocs d'Europa ja, perquè moltes vegades la memòria històrica, malauradament, l'has d'anar a buscar un llibre, has d'anar-la a buscar, no? Has d'anar a un museu, has d'anar a mirar un documental, i per tant arriba només a qui s'interessa d'alguna manera. En canvi, d'aquesta manera, aquestes plaques que s'han de col·locar al carrer, s'han de col·locar, doncs, si pot ser, doncs, al costat d'on van viure aquestes persones que abans de ser deportades, és una manera que la memòria històrica te la trobes pel carrer quan camines, i pensem que és una molt bona iniciativa que per això hem proposat el ple. Com dèiem, a casa nostra s'està fent, de fet hi ha bastants municipis que hi estan adherint darrerament, a Navàs, a Manresa, a Igualada, a Castellà. Pensem que Sant Cugat és molt positiu que sigui un d'aquests municipis. Aquest és el primer acord que proposem, fer l'homenatge a aquests 3 santcugatencs i col·locar aquestes plaques a la ciutat. I el segon acord que proposem és l'adhesió a la xarxa de memòria i prevenció del feixisme Mai Més, que proposa la Miquel Mauthausen. Com dèiem, per nosaltres conservar la memòria històrica és essencial per no repetir els errors del passat, en aquest cas un dels errors més grans, segurament, potser l'error més gran del segle XX. I aquesta xarxa que proposa la Miquel Mauthausen vol que les ciutats que s'hi adhereixen, des de l'Ajuntament, les entitats de memòria històrica, els instituts, facin pinya, com si diguéssim, per tal de prevenir i sensibilitzar contra el feixisme. I aquesta xarxa s'estructura mitjançant projectes pedagògics, xerrades i conferències, cicles de cinema sobre la deportació, exposicions, així com la commemoració del Dia Internacional de l'Holocaust o fins i tot viatges als camps nazis. No m'allargo més, ja veurà, tots els altres grups voldran intervenir. Estem molt contents que avui s'aprovi això. La millor manera de combatre el feixisme és no oblidar on ens va dur el feixisme, i creiem que aquests santcugatencs, que molts santcugatencs van patir el feixisme, però aquestes 3 persones van patir-ne les últimes conseqüències, i creiem que és de justícia, és el homenatge a la nostra ciutat. Moltes gràcies.